La presentació de la 63 edició del concurs de paella valenciana de Sueca, que va tindre lloc la setmana passada a la Muntanyeta dels Sants, va acollir prèviament la signatura de convenis amb les empreses patrocinadores del certamen. El lloc escollit va ser concretament la cuina típica valenciana del segle XVIII que es conserva en l'edifici de l'Ermità de la Muntanyeta i que ha servit d'inspiració per al cartell anunciador d'aquesta 63 edició. Perquè som del poble i com el concurs de les paelles té tanta anomenada, col·laborem. La nostra bodega estem embarcats en un projecte molt ambiciós que té molt que veure en tot el que tinga que veure en accions que beneficien a l'entorn natural del Parc de l'Albufera. I entonces una part fonamental era també apoyar a lo que és la gastronomia, perquè al final nosaltres venem vi y el vi se ven on hi ha gastronomía, ¿no? Queremos venir aquí a colaborar porque el emblema nacional es la paella valenciana lleva conejo sí o sí y tenemos que ayudar para que la receta no se pervierta y siempre tenga que llevar lo que tenga que llevar, o sea, ese pollo conejo y el resto de verduras como marca la receta. A part de que nosaltres tenim terra d'arròs, a part de que nosaltres som arrossers, la veritat és que jo disfrute de fer aquests events i vindre i estar així en companyia de tota aquesta gent que pareix que no i porta un abatallament molt dur tots els anys cada any. És la primera vegada que estem col·laborant aquí, la veritat estem encantats. Col·laborem aquest any perquè tenim els caldos Gallo, és un producte que vam llançar farà cosa de 2 anys i creiem que té tot el sentit del món col·laborar amb el plat principal de l'ús del caldo, que és la paella. Portem ja 4 anys, per almenys, col·laborant en el concurs perquè pensem que és molt important donar suport a iniciatives com aquesta, que el que fa és promocionar la cultura valenciana i els nostres productes. Estem molt orgullosos de ser sponsors. Creiem que és molt important promocionar actes de la ciutat de Sueca, que damunt té un impacte econòmic, social, no només en la comarcal, sinó inclús mundial. Va eixir l'oportunitat enguany de poder col·laborar en el concurs i la veritat és que no ens ho pensàvem perquè és, a nivell local i més en el sector que nosaltres estem, que és 100% hosteleria, és el concurs més representatiu que n'hi ha, ja no sols de paelles, sinó de qualsevol concurs gastronòmic a nivell local, és el més important. Ens agrada el poble i ens agrada la gent i volem promocionar les paelles valencianes. Participem en el concurs de Sueca perquè se dediquem a la fabricació de paelles valencianes, calderos i tot el menatge tradicional valencià. Òbviament, si una cosa va lligar al fet de cuinar una paella, són els materials que se gasten per a cuinar-la i un d'ells imprescindible és el caldero, la paella, paellera, que dir-li com la gent vulgui. Carmencita col·labora en el concurs de paella de Sueca des de ja fa temps perquè pensa que és una ajuda a un plat típic de València, encara que siga una empresa d'Alacant, toca tot el que és la comunitat valenciana i té molt d'orgull de pertànyer a la comunitat i d'ajudar als premis de gastronomia en els quals participa sempre en els productes que s'usen a la paella, vull dir, el pimentó i el safrà. I fins així l'informatiu d'avui. A continuació els deixem amb el programa 100% Esport. Nosaltres tornem demà amb més informació local. Gràcies per estar ahí i adeu.